Hola, bon dia. Soc en Joan Moreda i avui tinc el plaer de fer una entrevista a la meva àvia, la Maria, que em respondrà unes quantes preguntes que tinc per fer-li, cosa que en aquest treball estic molt orgullós de participar-hi i de poder ajudar i de poder fer les coses. Hola, iaia, molt bona tarda. Hola, Joan. Bona tarda. Bueno, et faré res, 4 o 5 preguntes, vull dir... És que vulguis. I res, si veus que et costen o així, vull dir tu mateix, perdoneu, tu mateixa i ja està. Vull dir, vale? Vale. Mira, comencem amb la primera. Ha sigut difícil adaptar una persona sorda a un món? Sí, per mi sí, molt difícil. Ens en varen... Va néixer bé, semblava que estava bé, però contents, però com va ser de parlar una mica i tot això, no deia res. Va veure que tenia una... Van veure que no estava bé. Bueno, el seu pare ja ho sabia, però no m'ho deien. Ja ho sabia de 5 mesos. Però jo no. I un dia li vaig tirar una cadira a terra ben fort i no ho va sentir. Després sí. Després em vaig posar a plorar i dic, ai, que és sorda. I sí, ben sorda. Bueno. Ha de portar 2 aparells, però ha tingut bons professors i tots vam ensenyar. Molt bé. I ha passat endavant, està treballant. I estàs orgullosa tu de la manera que has tirat endavant la teva filla? Molt, però molt. Cada dia estic més contenta. No que sigui sorda, que hagi pogut... Si això és com un miracle. Els metges mateixos ho deien. Ha pogut tirar totes les barreres necessàries endavant i mira. Sí. Ha anat a col·legi, molt, tenia mestres a casa, el seu pare i jo l'ensenyàvem, també, tots hi van col·laborar. Ara que dius això, la segona pregunta meva va relacionada sobre l'aprenentatge. Els metges, perdoneu. Heu tingut d'anar amb molts de metges? Bueno, primer vam anar al metge aquí. Ens va dir que anéssim a Girona, no sé quants, res, no va anar bé. Després vam anar a Barcelona i sí, ens ho van dir, un metge que per cert no tinc gaire memòria i d'això me'n recordaré sempre, es deia Sanson. I vàrem anar i jo no sé com se'n diu, el que li vàrem fer, el seu pare la tenia a la falda i diu s'ha de dormir perquè ha de ser dormida la nena per saber-ho tot més bé. Hi havia 3 metges, amb una màquina que només sortia papers, en fi. Diu, sí, és sorda, és molt sorda. Jo no crec que pugui arribar a parlar que se l'entengui. És molt sorda. I ens va dir on anava, vaig dir que anava amb una tal Lisa de Girona, que és molt i molt trempada, és una logopeda molt bona, i diu, ui, si aneu amb aquesta, doncs ja callo, perquè és molt trempada. I ella em va veure que tots els de casa teníem interès, tant el seu pare com jo, fins la seva germana, que es porten 7 anys amb la seva germana, doncs tots 3 hi varen col·laborar. I doncs mira, el metge, l'Alissa me va ensenyar també a mi, a parlar-li d'on que havien de parlar, a vegades se li havia de tocar la cara, a vegades la boca... Una vegada li vaig haver de posar una cullera per dir la G, vull dir, aquestes coses. Sí, li heu anat ensenyant coses poder de voler. Sí. I ara, doncs, és molt i molt trempada, treballa, i, bueno, és una criatura maquíssima. I n'estic orgullosa. Molt bé. Vale, la tercera pregunta, iaia. Com li heu ensenyat a parlar? Des de ben petita, com... Des de ben petita. Des de ben petita li heu anat ensenyant cada dia? Cada dia. Fins que aprengués a dir la paraula aquella, no se'n anava d'allà on estava. Me recordo que l'Alissa va dir d'aquí 2 mesos ja podreu començar. I jo dic, bueno, però aquests 2 mesos els perdrem, què li podem ensenyar? Diu, no sé, poca cosa que digui les vocals o la meitat, ja estarà bé. I doncs jo vaig dir, hem de mirar que ho digui tot. I sí, quan van anar allà 2 mesos va quedar parada, ho va dir tot. Molt bé. Sí. Vale. I l'última pregunta que tinc per tu, iaia, és, has tingut d'aprendre el llenguatge de signes? No, perquè jo no l'he volgut prendre mai.
Mai no has pogut aprendre? No, mai. Mai, i em sap greu, però com que el seu home també és sord, i parla, ell sí que parla sempre en mímica, doncs, esclar, a casa hi ha hagut d'haver mímica, jo no ho volia pas. Però no puc pas dir que no digui res al seu home ni res. Ara se'n fa, i la nena en sap, inclús en Joan, i tot, jo no. I Jo li he parlat. sempre li has parlat, tu? Sempre, sempre, sempre. A vegades li parlo català i, esclar, no ho entén, ha de ser castellà. Perquè aquell temps, doncs, havia de ser castellà. Clar, perquè estem parlant de fa molts anys enrere. Ara farà 50 anys. Clar, i en aquella època no es podia ensenyar a parlar català. No, obligat castellà. Vale. Tu creus que si en aquell temps li haguessis ensenyat a parlar català, ara la meva mare estaria parlant català? No ho sé, poder sí, és una cosa que no puc dir això, poder sí, segurament. En comptes d'ensenyar-li el castellà, diguéssim... Però és que no podíem, No Clar. podíem ensenyar-li, ni la Lissa, aquesta logopeda, li podia ensenyar. Havia de ser castellà. Castellà, sí o sí. Esclar que l'hagués sabut, perquè és molt llesta. Després no hagués sabut el castellà, Clar. però ara sap el castellà i molt bé, i capaç d'anar per tot. És el millor que tenim a casa, vamos. Molt bé. Sí. Doncs fins aquí s'acaba la meva entrevista. Gràcies a tots i fins una altra. Digues de Vale. veia. Jo molt contenta d'haver pogut dir tot això. Moltes gràcies. Vagi bé.